Bellmunt, allí tot el Pinar, guapíssim. I una altra vegada me l'he liat a l'accelerador. Anant una puta d'oros. Sortit i no em podia fotre dins. 1500. Aquí, girant al mig. Aquí tot el Pirineu, que està guapíssim. Cabrera. Hi ha un parapet per allí. Camí 400, tavernet allà davant, el pantano que es comença a veure. A veure si pujo fins al núvol. Si no, aquí tinc el poble a 400 metres aquí davall. No sé quin poble és aquest, però ja tinc un bon toquí. Que guapo. Y ya donava bastant passat a la tarda. No vol deu estar 1.700 perquè estic a 1.650 i ja quasi toco les barbes. Intentaré anar a pillar aquests cúmuls d'aquí. Això és el poble aquest gran que hi ha damunt de Vic, que no me surt el nom. I el pantano, mira la cua del pantano. Ara és la bona. La concurs no molt en l'edit perquè està el llac conservat, que es veu al fons. La carretera que va cap al túnel de Brancos. Hòstia, allí un altre parapet allà davant. No sé qui és aquí. Travessant cap a la carretera que puja al Ripoll. Hauria de trincar. Bueno, torno. Que me queda massa baix. He de trincar per aterrar a l'oficial de Sant Pere. I tinc els cúmuls d'aquí damunt i el que hauria de tirar ja. Arribo. Fora aquesta. Una mica per tancar el triangle. Mira com va sortir per cosina. Tota la vessant en sombra.